Existeix una porta màgica oculta als paratges que transporta a un altre lloc, a un altre moment, on les petjades no s'esborren i els camins antics romanen, on les pedres tenen vida pròpia i resisteixen les inclemències per a seguir fent paret, on l'aigua es converteix en la guardiana de la memòria i és capaç de transmetre el llenguatge ocult de la natura, on el vent fa volar les paraules i les rialles entre el fullatge que s'arremolinen per a contar històries. Allà dins el temps és estrany, capaç d'unir el passat i el present. Amb 5 claus hem obert la porta al paratge. Feminisme, facilitat, felicitat, factibilitat i foment. Entra amb nosaltres i descobreix els misteris del passat, els secrets de la natura i l'origen de les teues arrels.